Benvinguts de nou al meu canal. Com ha anat l'estiu? Has disfrutat tornant al sol com un llangardaix o te n'has anat de viatge per aquests mons de Déu? Sí, com sigui, espero que hagis passat uns moments formidables als quals t'anirà de meravella recordar ara que torna la rutina. Siguem realistes, és possible que et passis els pròxims 4 mesos fins a les vacances de Nadal, en el cas de tenir la sort de tenir vacances de Nadal, somiant i rememorant aquells moments dolços i càlids d'estiu en els quals la teva màxima preocupació era si posar-te o no crema solar. I per això avui us porto, amics i amigues, una petita manualitat per fer que aquesta espera es faci el més amena possible. Com? Fàcil! Amb aquest marc multifotos d'última generació que està tan de moda aquesta temporada i el qual et permetrà tenir un display dels millors moments de les teves vacances per poder-t'hi perdre durant aquests mesos de rutina tan... És senzill, barat i el podeu adaptar a qualsevol estil d'habitació. Així que, sense més dilacions, comencem amb el vídeo. Els materials que necessitarem són cartolina, la imatge o fotografia que vulguis posar com a fons, a la qual pots afegir-hi lletres o alguna cita bonica, un marc ample, aquest és d'Ikea, una mica de corda o cordill finet, xinxetes, preferiblement d'aquelles que tenen el mànec més alt, com aquestes, i algunes fotografies. Jo he decidit fer les meves com si fossin fotografies Polaroid, però les podeu fer com més us agradi. Jo en faré servir 8 d'aquestes i algunes de més petites de decoració. Si la imatge central és més petita que el marc, el primer pas és crear una base per la foto. I per fer-ho, utilitzarem la cartolina. Jo vaig comprar aquestes dues perquè m'agraden molt els colors i quedaven bé amb la foto, i la idea era utilitzar-ne només una. Però com que al final no em vaig poder decidir, vaig acabar utilitzant les dues. Però si prefereixes estalviar-te feina, pots fer-ho tot amb un sol color. En aquest cas, tallarem dues peces d'aproximadament la meitat de la mida del marc, deixant un petit marge per enganxar-les entre elles. Per tal que encaixin perfectament dins el marc, posarem un paper de diari per no tacar el plàstic i les enganxarem allà mateix, ben col·locades. Un cop estigui tot ben sec, cal que triem com volem col·locar la imatge central. Després de força estona vaig decidir finalment posar-la una mica inclinada. Quan hagis decidit com la vols posar, pots afegir una mica de cola a la part de darrere i enganxar-la al seu lloc. Però no en posis massa per si després canvies d'idea i vols modificar-ho, tal com em va passar a mi. Però un cop posat dins el marc i tancat, la imatge quedarà ben fixada, així que no us preocupeu perquè es mogui o caigui, que es quedarà ben quieteta. I no et preocupis que no m'he oblidat pas de treure el plastiquet protector. He decidit deixar-lo fins al final, no fos cas que ratlléssim el plàstic bo i bé, ja l'hauríem feta bona. Ara hem de decidir com volem posar el cordill. Et recomanaria primer triessis com vols que quedin les fotografies i un cop ho tinguis decidit, col·locarem les xinxetes del seu lloc amb l'ajuda d'un martell. Si vols, també podries posar les fotos de manera simètrica, posant els cordills en diagonal, cosa que també quedaria molt guai. I sí, per si te n'has adonat, vaig decidir invertir el fons perquè em va fer l'efecte que així la imatge destacava una mica més, però ja veuràs que no és l'únic canvi que li vaig fer al final. Així doncs, amb l'ajuda d'un martell, col·locarem les xinxetes de cada un dels punts marcats. Un cop col·locades les xinxetes, agafarem el nostre cordill i el lligarem amb un parell de nusos ben forts en el mànec d'aquestes. I repetirem aquest procés per tantes files com vulguis crear. Dependrà de la mida del teu marc i de la mida de les fotografies. I si quasi ho tenim llest, això! Ara toca crear la nostra composició. Per a fixar les fotografies al cordill, pots fer servir clips de paper, grapes o alguna coseta així com aquestes petites pinces de coloraines que trobareu a qualsevol botiga asiàtica o de manualitats. Per organitzar-les, pots començar col·locant les fotografies principals i si ho creus oportú pots completar els espais amb les imatges petites. Finalment, també vaig decidir afegir a la imatge del fons un contorn blanc per fer-la destacar encara més, cosa que va ser molt entretinguda perquè prèviament l'havia retallat, però bé, la veritat és que sí que crec que queda més bonic així. I txarà! Ja pots admirar la teva meravellosa creació! Ara només has de triar els colors que vols fer servir i quina temàtica li vols donar per la teva. Que has anat de viatge a Itàlia? Vermell, blanc i verd. Que la vols estil marinera? Prova amb blancs i blaus. O més de muntanya? Llavors potser tons verds i marrons. De totes maneres, us recomanaria que no el tinguéssiu prop de l'escriptori o de la zona d'estudi, no fos cas que us donés una depressió postvacacional. Però bé, espero que comencis el curs o la rutina que sí que tinguis amb ganes i força,
Que l'espera sigui lleu i que disfrutis de les petites coses. Si vols, pots compartir el teu amor per les vacances donant-li un like a aquest vídeo i la resta ja ho sabeu. Si voleu, us podeu subscriure a aquest canal si us ve de gust, esclar. És gratis i no fa mal. I bé, si em voleu ensenyar fotos de les vostres vacances, ho podeu fer a les meves xarxes socials. Que comenceu amb molt d'ànim aquesta nova etapa i espero veure-us en el meu pròxim vídeo. Adeu!